Milena Casseta, benvinguda a Calafell Ràdio, com estàs? Molt bé, gràcies. Estic molt contenta d'estar aquí. Crec que serà una molt interessant experiència de parlar a aquesta ràdio. Subcampiona del món sub-17 a Finlàndia, bronze al Campionat d'Europa sub-17 a Bolonya i campiona d'Espanya sub-17 també. Sí, tots aquells resultats el vaig fer l'any passat. La veritat és que estic molt contenta amb això. Clarament hi ha algunes vegades que m'agradaria haver fet una miqueta millor, però tot i així estic molt contenta amb tot el que he fet l'any passat i a veure com va aquest any també. Primer de tot, enhorabona pel teu reconeixement a la nit de l'esport d'enguany. Gràcies. Ja ens vam veure aquella nit i ja et vaig preguntar, però et torno a preguntar, passat uns dies, com vas rebre aquest reconeixement? Què és el que vas sentir? La veritat és que, primer de tot, clarament estava molt contenta perquè em fa sentir-me molt feliç saber que tots aquells esforços que faig al dia a dia sempre es paguen amb tot això, aquests reconeixements i totes aquelles coses. Així que clarament estic molt contenta amb això i també és una cosa bastant nova per mi perquè és ja només aquest any que em van fer aquests reconeixements d'aquest tipus i la veritat és que primer va ser una mica així com, no vull dir raro, però una mica més diferent, això segurament. Així que va ser també molt interessant veure una mica l'ambient i com funciona tot això dels reconeixements i donar premis i veure també altres esportistes que treballen molt dur i fent altres esports d'altres tipus que jo no practico mai. Com dèiem, aquesta temporada passada vas tenir molts bons resultats i m'agradaria saber quin va ser el moment més emocionant de tot l'any 2025. Estic bastant segura que almenys la competició en la que vaig estar més contenta amb el meu resultat és clarament quan vaig guanyar la Copa d'Europa a Bolonya, crec que va ser al juliol. Estava molt contenta amb el que vaig fer perquè no me l'esperava. Era la primera competició del nivell internacional de l'any 2025. Així que al final estava molt satisfeta amb el que he aconseguit. Així que estic bastant segura que allò va ser la competició en la que més contenta estava, clarament pel simple fet d'haver guanyat. També al Mundial, al Campionat del món a Helsinki, no vaig estar contenta després pel resultat, però sí que vaig sentir molta felicitat estar en la competició i tenir l'oportunitat de competir amb tots aquells atletes tan forts i poder veure per primera vegada una mica com funciona una competició al nivell mundial. Dius que no vas estar contenta amb el resultat. Sí, perquè sóc una persona molt perfeccionista i també al mateix temps sóc molt exigent amb mi mateixa i a més la raó per la qual vaig quedar segona va ser per mig punt. Així que clarament la meva primera reacció va ser pensar si podia haver fet una mica millor o que no he donat el meu màxim, però després d'un temps he reflexionat i m'he donat compte que sí, he donat tot el que podia i que no podia fer res més i que tot això serà només un aprenentatge i que va ser el meu primer campionat del món, així que no tinc la justificació per no estar satisfeta pel que he fet. L'escalada requereix molta força física, però també molta concentració mental.
Sí, és un esport que moltes persones pensen que és sobretot pel fet de les caigudes, que jo crec que si a mi em pregunteu, almenys no crec que això és aspecte mental més necessari per l'escalada, perquè ja arriba un moment en el que tots els escaladors estan molt acostumats a caure, però sí que clarament com tots els altres esports, l'aspecte mental és molt important, quasi que podria dir que una mica més que el físic, perquè si una persona té el cap ben posat i està preparat per no frustrar-se, no posar-se nerviós en les competicions, sobretot això, confiar en si mateix però no confiar-se massa, tots aquells aspectes són molt importants a l'hora de competir, però també a l'hora de poder entrenar i poder ser disciplinats també a l'hora de voler passar el camí per la victòria. Explica'm la teva història, com vas començar l'escalada? Vaig començar a escalar als 5 o 6 anys o així. Va ser el 2016, si no m'equivoco, i me'n recordo que vaig anar a un parc d'aventures d'aquells típics amb les tirolines i tot això, en un centre d'esquí a Sèrbia, on teníem una casa de vacances i anàvem molt sovint. I un dia vam anar allà i vam veure que han posat una part d'escalada molt, molt petitona, i la primera cosa que vaig fer és provar a escalar-la una mica i no em volia baixar. No em volia baixar i li vaig suplicar als meus pares que m'inscrivessin a un club petit d'escalada que hi havia a Belgrad, on vivíem, i ja vaig començar a escalar allà i a fer amics i conèixer una mica més l'escalada. I la veritat és que també me'n recordo que ja poc temps després de començar a escalar ja anàvem a competicions i fèiem competicions de nivell com serbi per nens molt, molt, molt petitets, així que ja tenia moltes ganes de competir i és una cosa que me'n vaig enamorar ja a primera vista. Què sents quan fas escalada? Clarament depèn del dia, depèn del moment, però en general sempre que escalo no noto la felicitat en si, clarament estic feliç però no la noto perquè estic concentrada escalant, però sí que després d'escalar puc fer una diferència del meu estat emocional abans i després d'haver fet la sessió. Poso un exemple. Per exemple, l'altre dia estava a l'escola, estava estressada, molts exàmens, molts deures, i li vaig dir al meu entrenador: estic molt estressada i estic una mica cansada mentalment i tot. I després de l'entrenament em vaig adonar que tot era més clar, estava més tranquil·la, estava molt contenta, no podia parar de riure, així que en el moment no sento res perquè estic molt concentrada a l'entrenament, però sí que puc confirmar que tot això que faig em transmet calma i clarament m'agrada moltíssim i m'ajuda també a passar els dies estressants i també a tenir uns objectius molt clars per poder progressar i treballar i tot. Molt bé. I com és un dia d'entrenament per tu? Quants dies a la setmana entrenes i com són? Això és una cosa que pot dependre d'una mica l'època de l'any. Normalment, quan tinc molt de temps abans de les competicions, faig més físic, força, base, més acondicionament físic, i a mesura que es van apropant les competicions, jo faig més escalada, tècnica, més preparació mental també a nivell simulacres de competicions, per poder preparar-se més per
com és la competició. Una setmana d'entrenament podria ser, depèn una mica, podria ser de 4 a 6 dies d'entrenament per setmana. I cada sessió seria mínim 4 hores. I les sessions en les quals tinc tot el dia, que serien els caps de setmana, serien passant les 5 hores, segurament. Hi ha molta dedicació aquí. Sí, clarament és una cosa que he escollit jo sola, perquè, com he dit abans, m'agrada molt escalar, però no solament pel fet d'escalar, però també pel fet de tenir un objectiu pel qual vull treballar i esforçar-me. Així que a vegades és dur, no puc dir que no, perquè sobretot per compaginar-lo amb l'escola i els estudis i també una mica de vida amb la família. Es fa una mica dur a vegades, però sé que tot això és per una causa que he escollit jo, que és ser la millor en una cosa que m'agrada, que és la meva cosa preferida. I també al mateix temps és un estil de vida que jo ja tinc fa moltíssims anys, ja fa quasi 10 anys, així que és una cosa que ja s'ha fet normal per a mi i també em motiva moltíssim i no és un patiment constant com algunes persones podrien pensar, no és una obligació, però sí que és una cosa que em omple, és una cosa que jo aspiro a fer i ningú m'obliga, solament l'única persona que m'obliga soc jo mateixa, sempre que a condició de que jo estigui contenta i feliç, i és una cosa que mai ha passat, que jo no estigui feliç, perquè sempre el fet d'escalar sempre he sigut contenta en fer-ho i dedicar-me a això. T'agradaria dedicar-t'hi professionalment? Sí, bueno, podríem dir que més o menys ara mateix m'estic ja dedicant professionalment, perquè estic en una federació, una selecció, que la meva seria la Sèrbia, perquè jo competeixo per a Sèrbia. Així que tinc també un equip que està compost per el meu coach, una psicòloga, una nutricionista, un fisioterapista, que són tots un equip, així que es podria dir que ja és un nivell bastant professional, perquè ja les competicions a les quals jo competeixo ja són molt serioses i és una cosa que de petita, ja quan vaig començar a escalar, és una cosa que volia fer i estic molt contenta de ja arribar-hi a aquell nivell. Ara mateix ja ho fas des d'una vessant, com dius, professional, però més endavant, quan passin els anys, et veus també fent escalada? Sí, jo, com he dit abans, he posat tota la meva vida en això i és un objectiu que tinc. Em veig clarament en pocs anys, perquè no queda molt, en pocs anys seguint a fer competicions al nivell. Ja l'any que ve estaré a sènior, perquè passo de ser sub-17 a sènior, tindré 17 anys, i ja l'any que ve són les qualificacions pels Jocs Olímpics de Los Angeles, així que he d'estar preparada per poder provar a qualificar-me. Així que no ho sembla, però tot això que m'estàs preguntant està molt més a prop del que sembla i estic molt, molt motivada, em veig allí amb moltes ganes i espero que podré fer tots els resultats que aspiro a fer fa molts anys i molt de temps. Competeixes a nivell internacional, per exemple, estàvem parlant abans de Helsinki, també de Bologna. Com són aquestes experiències d'anar viatjant i anar coneixent llocs i alhora fent esport i el que més t'agrada? Sí, sí, això és una cosa que de veritat m'agrada moltíssim.
simple fet de viatjar i poder estar en aquell ambient amb tota aquella gent que ha entrenat igual que jo, totes aquelles persones tan fortes i mentalment molt paregudes a mi, em sembla fascinant poder estar en aquells llocs que a mi, després de tot, és una cosa que m'agrada més que estar en qualsevol altre lloc. Clarament, en el moment, a vegades em sento molt estressada o nerviosa, però després quan miro enrere i veig totes les experiències que he tingut, em dono compte que els meus moments més feliços és quan vaig a competir, vaig amb el meu coach a competir, a veure persones, els meus amics de la meva selecció sèrbia, i poder estar allà fent el que m'agrada més, que és competir, escalar, donar-ho tot, expressar tot el treball que he donat durant aquests anys. Així que clarament també provar guanyar, que és una cosa que no puc evitar, però m'agrada la victòria, com a tothom, però també al mateix temps l'experiència és increïble. Quan t'enfrontes a alguna cosa difícil, algun moment difícil, què se't passa pel cap? Quin és el teu pensament? Depenent de què, si és el dia a dia, podria ser molt més negatiu, però quan és sobre escalada, per exemple, una lesió que em passa, clarament no estic mai contenta amb una lesió, un moment difícil o una competició quan estic com nerviosa, però també he de pensar que no és el moment d'estar estressada o nerviosa en una competició, per exemple, perquè tot això afectarà la meva performance a l'hora d'escalar. I per la part de les lesions he de dir que soc molt més negativa del que sembla, però és una mica també com en competició. No és el moment de ser negatius, s'ha de recuperar la lesió l'abans possible i s'ha de progressar sempre. Clarament és una mica difícil, però al mateix temps, com he dit moltes vegades, és una cosa que a mi m'agrada, així que tot i que és difícil, jo estaré allí lluitant per poder millorar. Creus que els teus èxits poden donar visibilitat a l'esport, a l'escalada en aquest cas, de Calafell? Perquè precisament en aquesta localitat no hi ha molta cultura de l'escalada, potser hi ha més d'hoquei o d'altres esports, no? Però potser és un àmbit al qual doncs, falta una mica de moviment, no? Sí, he vist que aquí no hi ha rocòdroms, per exemple, per poder escalar. Estic bastant segura que tot el que faig donarà una mica de visibilitat per al meu esport, que no és el més conegut, perquè va ser olímpic per primera vegada el 2020 a Tòquio, que va ser fa molt poc de temps. Estic bastant segura que tot el que faig podrà ajudar al meu esport a créixer una mica, també a l'escola. Jo crec que gràcies a mi moltes persones més com professors i companys coneixen l'escalada, així que al mateix temps és una cosa que m'agrada molt que jo sigui una mica representant del meu esport aquí a Calafell, que és una cosa que també m'agrada molt i em fa contenta. Per anar acabant, quin consell donaries a persones joves o infants que es vulguin endinsar en el món de l'escalada? Quin consell donaries? Jo donaria un consell com que simplement poguéssiu fer el que us agrada, que una vegada heu trobat el que de veritat us omple per dins les emocions i us agradi més, és quan heu guanyat en la vida, quan heu aconseguit trobar això. Per exemple, en el meu cas, l'escalada és una cosa que és la meva vida i sense això no sóc jo. Així que
el meu consell seria que trobéssiu aquesta passió per a poder tindre més oportunitats, créixer com a persona i ser també més disciplinades, millors persones i tot això. I crec que la meva resposta no és molt específica a l'escalada, però crec que en tots els aspectes de la vida això és un consell que jo donaria a qualsevol persona. Apliques, doncs, els elements de l'escalada també a la vida diària, m'imagino. Hi ha una relació. Sí, jo crec que on aprenc més és escalant. Totes les experiències que tinc a les competicions sempre també em passen a la vida quotidiana i m'ajuda tot això, totes aquelles experiències m'ajuden a superar la vida del dia a dia, a l'escola, em fan emocionalment i mentalment més fortes i jo crec que per això el fet de poder trobar una cosa que de veritat t'agrada és on aprens més i pots créixer més, no solament en aquell aspecte, però també en general. Moltes gràcies, et desitjo el millor per aquest any i per la resta d'anys. Estic seguríssima de que ho aconseguiràs. Moltíssimes gràcies per aquesta oportunitat.